fotoperiodista lleidatana Leonor Pedrico Serrader. Per una altra part, donar valor a la fotografia, que també, a més, des de que tothom pot fer fotos amb el mòbil, a vegades sembla que ha perdut com valor, o la típica frase, bueno, és que només és apretar un botó. A crear ella sola, sense una imatge, per poder imitar a com el feminisme la va ajudar a situar-se en un món d'homes.